Des de primera hora del matí, el Casino Popular va obrir les seves portes aquest dissabte per celebrar-hi la segona fira de la cervesa artesana. Quatre cervesers hi han presentat els seus beuratges, des de les Pale Ale, IPAs, Red Ales i un arc, etc. Tot i les múltiples varietats que es produeixen sota l'etiqueta de cervesa artesana, aquestes tenen un clar denominador comú. La principal diferència entre una cervesa artesana i una cervesa industrial doncs és que la cervesa artesana és un procés 100% natural, és a dir, que no s'hi adhereixen productes químics ni es fa cap tipus de tractament, sinó que la cervesa fermenta per si sola i el gas i tot s'obté amb el seu procés natural de fermentació. Entre els cervesers convidats en aquesta edició, tres són del Vallès Oriental. A més de la cardedeuenca Sant Jordi, hi han participat també la cervesa Sap de Sant Antoni de Vilamajor i Quana de l'Ametlla del Vallès. Per omplir la panxa, el Casino Popular ha rostit durant tota la fira un porc de més de 100 quilos que s'ha servit per sopar. Aquest porc, el dia abans, es deixa reposar 24 hores macerat amb oli, llard i mostassa i tot d'espècies, i el dia següent es penja la creu i es posa a les 8 de matí a coure, i són més o menys unes 12 hores de coure perquè a la nit allà a les 9 estigui fet i tallat i al plat. I és que entre cervesa i cervesa i tot aquest tiberi, la fira s'ha allargat fins ben entrada la nit.